Sabeu que feia uns 4 mesos, més o menys, que vam presentar un manifest d'autoinculpació dels avis a nivell de per aquí vam signar moltíssima gent, eren uns 1.300 persones que havíem signat un manifest on realment el que estàvem fent és dir que l'autodeterminació i que posar una papereta i que tot això no era delicte, amb la qual dèiem que els que estaven a la presó no tenia cap sentit i que si algú havia d'anar a la presó érem nosaltres que havíem posat urnes, les havíem amagat, havíem fet recomptes, havíem estat interventors, havíem defensat tot el que sigui. Això ha costat, hem hagut de tornar a presentar un altre paper a Fiscalia perquè doncs contestessin i finalment aquesta setmana a Fiscalia ens han contestat. Fiscalia, de Fiscalia d'aquí a Tarragona, vull dir que és el nivell de territori, diu que los hechos contenidos en los escritos de autoinculpación no son constitutivos de delito alguno. Diu, por lo que no existe ninguna justificación que ampare una investigación de cara a esclarecer la participación concreta de cada uno de los 1.229 firmantes en unos hechos que no son tipificables en el Código Penal. La simple participación en el referéndum ilegal, sempre ho diuen, referèndum il·legal de autodeterminació del 1 d'octubre de 2017 consistente en depositar una papeleta en les urnes instal·lades en diversos emplazamientos con el fin de expresar una opinió sobre les diverses opcions polítiques barajades por los organizadores no constituye infracció penal. Por lo lógico, no lo constituye el defender la participació en la votació, ni al haber acudido a las mesas, ni haber hecho recuento de papeletas. Por todo ello se acuerda el archivo de las actuaciones y tal y tal y tal y podem presentar un recurs. Però que sapigueu que tot el que han fet diu que no és delicte, el que ens costa més d'entendre és perquè hi ha gent a la presó que han fet el que els vam demanar a nosaltres. Ara no sé si hi ha l'Agustí per aquí. L'Agustí ha marxat. Fa un moment que hi havia l'Agustí, que és un dels que van anar al judici a Madrid la setmana passada, van anar al judici a Madrid i ho han fet arribar, això ho han fet arribar els advocats defensors i ho estan estudiant. Vull dir que d'alguna manera, de cara al judici de Madrid, no ho sabem segur, però doncs podria ser que també fos una actuació de defensa. Però realment el que ens ha dit algun dels advocats i tot això és que realment aquesta gent s'han espantat, perquè hem vist que aquí n'hi ha 1.200 no sé quants, però els de Mataró també en van presentar molts, els de Valls també en van presentar allà a Valls, i tot això hauran d'anar contestant. I esclar, aquesta gent al final s'han arribat a espantar perquè realment han dit què fem amb tots aquests que diu que volen entrar a la presó, realment ho estan dient, no? Bé, que sapigueu que continuarem amb tota la història, continuem igual i tal.